Què és l'economia del bé comú? Hola, soc Joan Ramon Sanchis i aquest és el meu canal Parlem d'Economia. Vull parlar-vos sobre el concepte de l'economia del bé comú, explicar-vos què és aquest model econòmic que s'ha posat de moda durant aquests últims anys i quins són els seus fonaments i les seues ferramentes principals. En primer lloc, dir-vos que en l'any 2008, el primer any de la crisi econòmica i financera mundial, Christian Felber publica un document que anomena Nous valors per a l'economia. Christian Felber és un activista social d'atac i professor d'economia de la Universitat de Viena que es coneix com el pare o el creador del model de l'economia del bé comú. En este document que publica en l'any 2008 planteja la necessitat de que l'economia enfoque el seu funcionament cap a les persones i no cap al creixement econòmic i el capital. La base d'aquests nous valors ha de ser l'ètica i els valors humans, les persones per damunt del capital. El creixement econòmic no ha de ser mai considerat com un fi en si mateix, sinó com un instrument o un mitjà, i la finalitat de l'economia ha d'anar dirigida a la millora del benestar social i de la qualitat de vida de les persones. Aquestes serien les bases sobre les quals es dissenya el model de l'economia del bé comú que el propi Felber publica en un llibre en l'any 2010. Bé, pel que acabem de dir, l'economia del bé comú la podem entendre com un model que el que busca és transformar l'economia, donar-li a l'economia una visió diferent a la que té en l'actualitat. I quins són els seus principis? En primer lloc, tal com assenyala Felber, l'economia del bé comú està basada en el dret constitucional. És a dir, la major part de les constitucions dels països democràtics reconeixen i anomenen la importància de l'interès general i el bé comú, front als interessos particulars d'uns pocs. En aquest sentit, el que el model de l'economia del bé comú planteja com a principis són dos. Primer, substituir l'ànim de lucre pel bé comú com a patró de conducta, i el segon principi seria substituir la competència per la cooperació com a punt de referència. Això no significa que s'estiga en contra de generar beneficis econòmics i de guanyar diners. No. Qualsevol empresa, qualsevol persona ha de guanyar diners i s'ha de buscar el benefici econòmic per a que les empreses siguin viables en el mercat. Però s'ha de marcar unes línies roges, i aquestes línies roges són els valors ètics i els valors humans. Això és el que planteja l'economia del bé comú. I això s'ha de fer posant com a principis bàsics el bé comú i la cooperació entre les empreses i les persones. D'altra banda, el model també planteja la necessitat de millorar la democràcia i transformar o canviar la democràcia indirecta per una democràcia directa i participativa. També busca evitar l'especulació en els mercats financers, evitar la concentració de la riquesa en mans d'uns pocs i planteja la necessitat de que el comerç internacional estigui basat també en principis ètics. Estos serien els principis de l'economia del bé comú que Christian Felber formula en el seu llibre publicat en l'any 2010. S'ha de dir també que la Unió Europea ha reconegut institucionalment el model de l'economia del bé comú. El Comitè Econòmic i Social Europeu publica en l'any 2016, o aprova, quasi per unanimitat en l'any 2016, un dictamen anomenat l'economia del bé comú, un model econòmic sostenible orientat a la cohesió social. En aquest dictamen se reconeix la importància i la rellevància del model de l'economia del bé comú com a un instrument que pot servir per a millorar el desenvolupament dels territoris i afavorir la cohesió social. També parla d'incloure l'economia del bé comú en el marc jurídic europeu i nacional a través del que s'anomena mercat europeu ètic
i assenyala l'economia del bé comú com un model holístic que està pròxim als valors d'altres enfocaments i altres models que han sorgit en altres moments del temps i inclús també durant l'època dels inicis de l'última crisi econòmica i financera, com són l'economia social i cooperativa, l'economia circular, l'economia participativa, l'economia de la funcionalitat, l'economia basada en els recursos i l'economia blava. El model de l'economia del bé comú es recolza a través de la societat civil, del funcionament de les empreses i de les universitats i per a mesurar la contribució al bé comú es proposa un instrument que és el balanç del bé comú que la pròpia Unió Europea reconeix com un instrument vàlid per afavorir la cohesió social. Els tres eixos del model de l'economia del bé comú han de ser, d'una banda, l'administració pública, que és la que, a través de la regulació, s'ha d'encarregar d'incentivar la introducció dels valors que proposa l'economia del bé comú, i això se pot fer establint tota una sèrie d'incentius enfocats a les empreses, com puguen ser afavorir la compra pública a través de les clàusules socials i ambientals i establir tota una sèrie d'ajudes econòmiques i d'avantatges fiscals a aquelles empreses que contribueixen al bé comú. El segon eix de la implantació del model de l'economia del bé comú és la societat civil, perquè de fet és un model que va de baix cap a dalt. I des d'aquest punt de vista, la societat civil, les persones i les organitzacions han de jugar un paper actiu i dinàmic fonamental en la implantació del model de l'economia del bé comú. És la societat civil la que s'ha d'encarregar de posar en marxa el model. I per últim, la universitat. Les universitats, a través de les seues activitats de formació i d'investigació, són les que s'encarreguen de revisar el model i de millorar-lo proposant altres ferramentes complementàries que puguen ajudar a entendre millor el model de l'economia del bé comú. Altra qüestió que s'ha de dir respecte a l'economia del bé comú és que no es tracta d'un simple enfocament de responsabilitat social. El model de l'economia del bé comú va més enllà de la responsabilitat social, empresarial o corporativa. I va més enllà perquè, com ara explicaré, es basa en una sèrie d'objectius, en 3 objectius fonamentals i proposa uns instruments concrets i pràctics per a poder alcançar aquests objectius. No és, per tant, una entelèquia o un bonisme o algo que es planteja de manera filosòfica, sinó que és un model de fàcil implantació en la societat. I és un model de fàcil implantació en la societat per el següent. En primer lloc, un dels objectius del model és alcançar el benestar i la felicitat de les persones. I això s'ha d'aconseguir canviant el sistema econòmic. S'han d'introduir els valors ètics i humans en el sistema econòmic i per aconseguir això, l'economia del bé comú proposa substituir el PIB, el Producte Interior Brut, que s'ha demostrat que és un indicador que no és apropiat per a mesurar el benestar de sistemes econòmics i dels països, la EBC proposa substituir-lo per el producte del bé comú, que és un indicador molt més integral i global que el que planteja és mesurar no sols la producció de béns i serveis d'un país, que és el que fa el PIB, sinó també altres tipus d'indicadors com són l'estat polític d'un país, la democràcia, els impactes socials i ambientals que se generen en la societat i tot aquest tipus d'aspectes que són els que realment garanteixen el benestar de les persones. El segon objectiu que planteja l'economia del bé comú és el desenvolupament dels territoris i ho fa proposant que els municipis, les administracions locals, implanten una ferramenta bàsica en el model que és l'índex del bé comú i el balanç del bé comú. L'índex del bé comú serveix per a determinar o fer un diagnòstic sobre quina és la situació del territori i a partir d'ahir proposar una sèrie de mesures que vagin en la línia de millorar la qualitat de vida i el benestar de les persones en el territori. I el balanç del bé comú és la tercera ferramenta, que és la que se proposa a les organitzacions
per a que puguen mesurar quina és la seva contribució al bé comú. En definitiva, estem parlant d'un model global, holístic i integrat que el que fa és plantejar una sèrie de ferramentes al servei de les persones i de les organitzacions per a determinar quina és la contribució al bé comú i quina és la situació en la que se troben els territoris. El balanç del bé comú. Hem dit ja que és una de les ferramentes, possiblement la més important, que té el model de l'economia del bé comú. El balanç del bé comú serveix per a mesurar el valor no econòmic i per tant és un complement o pot servir de complement al balanç financer i el compte de pèrdues i guanys que apliquen les empreses. A través del balanç del bé comú, les organitzacions el que poden fer és mesurar quina és la seva contribució al bé comú, és a dir, quins són els valors que creen tant des del punt de vista social com des del punt de vista ambiental. Veurem com la ferramenta concreta que utilitza el balanç del bé comú per a fer aquesta mesura és la matriu del bé comú que ara passaré a explicar-vos. Dir-vos també que el balanç del bé comú és una ferramenta que es pot aplicar a qualsevol tipus d'organització. No sols a les empreses privades amb ànim de lucre, sinó també a entitats sense ànim de lucre, associacions, fundacions, ONGs, etc., però també a les administracions públiques. De fet, hem comentat la gran importància que té aplicar el model de l'economia del bé comú en els municipis. El balanç del bé comú utilitza la matriu del bé comú com a l'instrument per a mesurar el valor social i ambiental que generen les organitzacions. Així podeu veure com la matriu del bé comú el que fa és relacionar 4 valors bàsics del model de l'economia del bé comú amb els grups de contacte o els grups d'interès, aquells grups que tenen relació amb les organitzacions. Els 4 valors bàsics de l'economia del bé comú són la dignitat humana, la solidaritat i justícia social, la sostenibilitat ambiental i la transparència i la participació democràtica. I aquests 4 valors, a través de la matriu del bé comú, se relacionen amb 5 grups d'interès diferents, que són els proveïdors, els propietaris i finançadors de les empreses, les persones empleades, treballadors i treballadores, els clients i altres organitzacions amb els quals pot cooperar l'empresa i l'entorn social. De manera que si relacionem els 4 valors amb els 5 grups d'interès de l'empresa, ens trobem amb 20 aspectes o temes diferents que són els que el balanç del bé comú proposa mesurar a través d'una sèrie d'indicadors i d'evidències. El balanç del bé comú proporciona un informe a les empreses a través del qual se pot mesurar la seva contribució al bé comú i a través del qual s'obtenen unes puntuacions. La puntuació màxima que pot obtenir una empresa és de 1.000 punts i s'aplica una puntuació en base a una sèrie d'indicadors per a cadascun dels 20 temes que hem comentat abans quan explicàvem la matriu del bé comú. De manera que l'empresa obtindrà una puntuació determinada, així podem observar com l'empresa se pot situar en 5 nivells diferents en funció de la puntuació que ha obtès del seu balanç del bé comú. De manera que aquesta ferramenta també pot servir per a les persones consumidores per a conèixer, tindre informació sobre quina és la contribució al bé comú que realitza una empresa i per tant poder basar les seues decisions de compra o de col·laboració amb les empreses en funció del seu nivell de contribució a l'economia del bé comú. El balanç del bé comú inclou també un pla de millora a través del qual les empreses poden anar introduint canvis en el seu funcionament de manera que el seu valor social i ambiental pugui anar incrementant-se al llarg dels anys. Per últim, el balanç del bé comú és una ferramenta que es pot auditar, de manera que aquelles empreses que una vegada han realitzat el seu propi balanç del bé comú i obtenen el que es denomina una llavor, poden auditar-lo a través del sistema peer-to-peer, que consisteix en comparar-se amb altres 2 empreses i això els permetria obtenir la segona llavor,
o bé fer també una auditoria externa, és a dir, contractar a una empresa o a una persona que s'encarregui de fer una auditoria externa i obtenir així la tercera llavor. Dir-vos també que l'aplicació del model de l'economia del bé comú és molt important en l'àmbit de les administracions locals dels municipis, de manera que podríem parlar de la creació d'una xarxa de municipis del bé comú que podria ajudar a evitar el despoblament, tenint en compte que cada vegada n'hi ha més pobles que estan en risc de desaparició. I això se pot fer en base a les tres pates de la sostenibilitat. La sostenibilitat ecològica, que consistiria en aconseguir la sobirania energètica, la sostenibilitat social, que consistiria en introduir elements que potencien la democràcia directa, participativa i cooperativa dels municipis, i la sostenibilitat econòmica, que consistiria en potenciar el que seria l'economia local, les empreses del territori, les empreses en base a la proximitat, i l'emprenedoria sostenible o l'emprenedoria social. Bé, doncs això serien les característiques i les bases i fonaments del model de l'economia del bé comú. Doncs hem arribat ja al final del vídeo i sols em queda demanar-vos que subscrigueu al meu canal Parlem d'Economia i si us ha agradat el vídeo que li doneu a m'agrada. Moltes gràcies.